Laura i el Miquel s'estan separant i no es posen d'acord en la custòdia dels nens. La mediació permet gestionar els conflictes amb l'ajuda d'un professional a través del diàleg i resoldre'ls de forma constructiva. Ningú hi perd, tots hi guanyen. Qualsevol persona o entitat interessada pot trobar solucions ràpides als seus problemes mitjançant el diàleg i la construcció d'acords justos i equitatius. Informa-te'n a justicia.gencat.cat/mediació. El Miquel i la Laura ja han arribat a un acord gràcies a la mediació. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya.